Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a una nova edició de la Tarragona 100%, reprenent ja l'activitat més habitual després d'aquest parèntesi de dies festius. Aquest mes d'abril, abans de Sant Jordi, es concentren bona part de les activitats de la Primavera Literària de Tarragona. I avui en volem parlar d'aquesta Primavera Literària i també d'aquesta Diada de Sant Jordi, que ja s'apropa. En volem parlar amb Joan Cavaller, escriptor i director de la Casa de les Lletres de Tarragona. Joan Cavaller, bon dia. Hola, bon dia. Primer que res, comencem parlant una mica de Sant Jordi i de les previsions des de l'organització de l'Ajuntament de Tarragona, de l'àrea de cultura, de la Casa de les Lletres. A dia d'avui, i tenint en compte el context sempre incert de la pandèmia, com podem preveure que serà aquesta Diada de Sant Jordi a Tarragona Ciutat? Bé, en principi, si no hi ha cap canvi, tal com des d'un principi preveiem que és un Sant Jordi que es pugui fer el mateix dia de Sant Jordi, cosa que ens diferencia de l'any passat, i que haurà de forçosament tenir una sèrie de mesures restrictives, la primera de les quals és que està reduït a professionals, és a dir, a llibreries i floristeries. Aquesta és la primera condició important, perquè si no, no es podria celebrar. I després la resta de condicions és que s'haurà de respectar tota una sèrie de mesures de seguretat, que volen dir, en principi, que Sant Jordi es reduirà a dues coques de la Rambla, les números 2 i 3 segurament, i que s'entrarà per un lloc, en cada una de les coques se sortirà per l'altra, i bé, la gent haurà d'anar amb mascareta, les entrades i les sortides s'haurà de controlar que la gent porti la mascareta i a més la temperatura adequada, que hi hagi gel hidroalcohòlic i totes aquestes coses. Bàsicament és això. Serà similar, doncs, a la Diada de Sant Jordi especial de l'estiu passat, no? Que es va celebrar el 23 de juliol, però amb dues coques. Exacte, perquè al ser fora de Sant Jordi, la participació de floristes l'any passat, el juliol, va ser petita. En canvi, ara, que és el mateix dia, doncs serà, jo crec que serà de la majoria de floristes de la ciutat. Uh-huh. I la distribució entre les coques serà una per llibres i una altra per roses, o això encara no està decidit? Això s'està decidint en funció de la demanda, però això és una competència del Departament de Domini Públic de l'Ajuntament, que en funció de les demandes que hi hagi, de les sol·licituds que hi hagi, decidiran fer-ho d'una manera o d'una altra. Mm-hmm. Quantes parades preveuen a dia d'avui, o encara també és aviat per dir-ho? Jo crec que és una mica aviat, però de totes maneres hi ha tres llibreries professionals. En participen sempre quatre, perquè hi ha tres llibreries de llibre convencional i una de llibre d'ocasió, habitualment, i al voltant d'una vintena de floristeries és el que hi sol haver. Uh-huh. Hi haurà signatures d'autors, per cert? Ho dic perquè, en fi, per Sant Jordi és molt habitual, no?, que els autors tarragonins surtin al carrer precisament i tinguin aquest contacte amb els lectors, i no sé si aquesta activitat, la de signar llibres, pot provocar aglomeracions o no, o ja ho tenen previst. Bé, nosaltres hem de seguir, l'Ajuntament, en aquest cas, ha de seguir les mesures que ha previst el Procicat. Allí es preveu que sí que hi puguin haver signatures de llibres, però en espais diferenciats de les parades i organitzat per les mateixes llibreries. Per tant, les llibreries poden instal·lar, poden demanar una taula supletòria al costat de la seva parada i tenir allí els autors que desitgin perquè signin llibres. Mm-hmm. Més enllà d'aquestes qüestions de logística, com creu, Joan Cavaller, que serà aquest Sant Jordi, després de que l'any passat no vam poder viure la jornada com a tal el 23 d'abril? Quina sensació té en els diferents sectors implicats del llibre? Home, hi ha moltes ganes de ser al carrer, moltes ganes de vendre llibres, moltes ganes de comprar llibres. Els autors i les editorials ho esperen amb candeletes, els llibreters no cal dir-ho, i m'imagino que les floristeries igual. Crec que serà un Sant Llibre, un dia del llibre i la rosa molt, molt viscut al carrer, però també que sempre hem d'advertir que la gent vagi molt en compte perquè no ens excedim en cap aspecte. Uh-huh. Abans de Sant Jordi hi ha en marxa, com dèiem al principi, diferents activitats programades dins de la Primavera Literària de Tarragona. L'any passat tampoc es va poder fer a causa de la pandèmia la Primavera Literària com a tal. De fet, aquest certamen, o aquest nom de Primavera Literària ja va arrencar a finals de març amb el Dia de la Poesia, però en fi, ara, a partir d'ara, es reprèn amb diferents activitats, per exemple, amb presentacions de llibres, sí, sí. I en espais una mica diferents
almenys els que eren habituals, no? Sí, per començar, les llibreries, que és el lloc més habitual per presentar un llibre, són espais que no reuneixen les condicions. Si es fessin presentacions en les llibreries, hi hauria molt poca capacitat de gent, és a dir, que es presentaria el llibre per 6 o 7 persones i, evidentment, no sortiria a compte la presentació. Aleshores, es fan presentacions de llibres en altres llocs. Per exemple, al vestíbul del Teatre de Tarragona n'hi ha unes quantes. Uh-huh. Allí al vestíbul, guardant les distàncies de seguretat, hi caben una quarantena de persones. I hi haurà presentacions aquests dies? En podem avançar alguna? Si no recordo malament, aquesta setmana mateix, demà, hi ha la de Xavier Bosch, de l'última novel·la de Xavier Bosch, organitzada per la llibreria La Capona. Uh-huh. Aquestes són activitats, les presentacions de llibres, que organitzen les pròpies llibreries. Aquesta sí, uh-huh. Sí. Hi ha alguna presentació que organitza l'editorial. Per exemple, l'última novel·la d'Alfons Cama l'organitza l'editorial que ha editat el llibre, i algunes presentacions les organitzem nosaltres, que són les dels Premis Literaris, el Premi Pinsoler, que en el seu moment no el vam poder presentar, Tsunami, d'Albert Pijuan, el presentem el dia 21. També al vestíbul del Teatre de Tarragona? Al vestíbul del Teatre de Tarragona, sí. Uh-huh. Tsunami, que recordem, és l'últim premi de narrativa Ciutat de Tarragona, del Premi Pin i Soler, una obra que en general no està tenint una bona crítica, tot i que encara, és a dir, ja és a les llibreries, però encara no ha arribat segurament al gran públic. Exacte, sí, jo crec que ja és a les llibreries, ja ha tingut molt bona recepció de crítica, però no ha tingut encara l'aval de poder ser presentat oficialment. Fins i tot, no tan sols no ha pogut ser presentat, sinó que l'autor no ha pogut rebre el premi físicament, i per tant el dia 21 d'aquest mes, el dia 21 d'abril, dos dies abans de Sant Jordi, en l'acte de presentació se li farà lliurament del guardó de la Musa de Tarragona. Després tornem a parlar dels Premis Literaris, de la convocatòria del 2021, perquè els premis s'atorgaran a finals del mes de maig, però encara abans, i seguint una mica cronològicament el calendari, tenim altres activitats programades, no?, dins de la primavera literària. En aquest cas, la Casa de les Lletres el que fa és coordinar, fer d'aixopluc de totes les activitats que s'organitzen des de diferents entitats? Sí, per nosaltres l'important no és tant organitzar coses directament com fomentar que hi hagi coses, i per tant, en funció del que cadascú necessita, de vegades la nostra funció només és de coordinació, de vegades és de suport logístic, de vegades de coorganització i en alguns casos d'organització. Per exemple, una activitat que ens toca organitzar nosaltres directament cada any és una mica abans de Sant Jordi, la recepció al sector de les lletres, és a dir, com una mena d'acte oficial de benvinguda als autors que presenten novetat. Aquest acte es fa des de l'any 2001, va haver alguna interrupció entremig, però en un principi es feia el mateix dia de Sant Jordi, però ens trobàvem que el mateix dia de Sant Jordi hi havia molta gent que no podia assistir perquè eren a les parades fent coses, no? I aleshores es fa sempre uns quants dies abans. Enguany es farà de manera diferent, perquè es fa... sempre ho fèiem últimament a l'antic Ajuntament, que és la seu de la Casa de les Lletres, però allí ens trobàvem enguany que hi hauria poca capacitat de gent. És dir, un cop poses les cadires adequadament i caben 14 persones, per tant no valia la pena. I ho fem a Casa Canals, al jardí de Casa Canals, que és un lloc molt conegut, que s'hi fan moltes presentacions i molts actes, uh-huh. Com prou bé saps. Quin dia, per cert? El dia 14. El dia 14 d'abril, la setmana que ve. I quin és l'objectiu de la recepció? Que, per cert, és un acte que tampoc es va poder fer l'any passat a causa, evident, de la pandèmia, perquè sí. En aquell moment estàvem realment tots confinats a casa. Exacte. El que hem fet és reproduir el que teníem previst l'any passat. L'acte sempre consisteix en unes paraules de benvinguda que dona l'alcalde o el tinent d'alcalde de Cultura, i en aquest cas coincideixen en la mateixa persona, per tant hi ha aquestes paraules de benvinguda de l'alcalde de la ciutat. Hi ha un escriptor o escriptora que fa una intervenció des del seu punt de vista personal sobre com veu el fet d'escriure, la situació de les lletres catalanes, la situació de les lletres de Tarragona, etcètera, etcètera. Aquesta intervenció enguany correspon a Margarida Aritzeta, que és l'escriptora que teníem seleccionada l'any passat. No cal que presentem a la Margarida Aritzeta, perquè és de tots coneguda, és una de les persones amb més trajectòria de les nostres comarques des de finals dels anys 70, amb una obra literària, de creació literària, però també d'investigació i de docència sobre literatura a la URB molt important, que a més ara és degana de la Institució de les Lletres Catalanes. Ella farà aquesta intervenció i després obrirem
l'oportunitat que els autors que tenen novetat puguin llegir un fragment del llibre que, que presenten aquesta temporada. Escoltarem el dia 14 les reflexions de la Margarida Aritzeta, però des del punt de vista del Joan Cavaller, que també és escriptor i per tant una persona molt implicada en el sector, aquest any de pandèmia, com creu que ha afectat al sector des de tots els punts de vista, també des del punt de vista de la pròpia creació? Bé, pel que jo percebo, hi ha una diferència segons el sector, diguem, no? És a dir, els autors els ha anat bé. Els ha anat bé perquè han estat reclosos i han produït més. Això no vol dir que es tradueixi ja en publicacions immediates enguany. És a dir, han estat treballant més els autors i el resultat d'aquesta feina és possible que doni un resultat en forma d'edicions d'aquí un any, d'aquí dos, vés a saber. Però en principi hi ha hagut aquest efecte. Des del punt de vista dels editors i dels llibreters, hi ha hagut unes situacions una mica desiguals. Han canviat alguns hàbits. Per exemple, s'han continuat publicant llibres, però ha crescut, pel que em diuen, la venda per internet, per aquest hàbit que hem anat adquirint de sortir poc a casa i totes aquestes coses, no? Per tant, això suposo que també crearà algun tipus de reacció en el sector per tal de redireccionar els sistemes de producció i de venda del llibre. Encara que no siguin fruit d'aquest any de pandèmia, el que sí que hi haurà el dia 14 en aquesta recepció de Casa Canals és la presentació de diferents novetats, és a dir, que els autors de Tarragona i del Camp de Tarragona han estat doncs això, ben actius i poden presentar novetats. Sí, sí, sí. Sí, sí, en principi, com a quantitat de novetats, jo penso que estem a un nivell similar al dels altres anys. No hi ha una diferència massa significativa. Aquest és l'acte principal que organitza l'Ajuntament de Tarragona, la Casa de les Lletres, la recepció institucional. En aquest cas, insistim, el 14 d'abril, al Jardí de Casa Canals. De les altres activitats que s'aixopluguen en la primavera literària, alguna que en vulgui destacar Joan Cavaller? Bé, una de les novetats que hem establert enguany, organitzativament i comunicativament, és no donar tota la informació al començament, sinó que l'anem donant per fases perquè no sabem si haurem de canviar dates, si haurem de suspendre actes, si haurem d'ajornar alguna cosa. Per tant, ara hem fet pública, mitjans de març vam fer pública la programació fins a mitjans d'abril, fins al dia 15 d'abril. I aquesta setmana farem pública la programació fins a mitjans del mes de maig també. Per tant, el que podem avançar, d'una banda, és que l'acte institucional important és aquest, el de la recepció de Sant Jordi i el dia de Sant Jordi, que hi ha dos actes, un ja s'ha fet i l'altre s'ha de fer, que tenim establerts de manera habitual, que és una sessió del cicle Veus de Poeta i una sessió de lectures dramatitzades del cicle Zona Drama. El de Veus de Poetes ja va tenir lloc i el de Zona Drama, amb lectures dramatitzades, el farem el mes de maig amb una obra de Carles Marquès. I, clar, el gran acte de la primavera literària serà l'acte de lliurament dels Premis Literaris, que esperem que enguany sí que el podrem fer. Ara en parlem, perquè està previst pel 29 de maig, però recuperem el tema de la recepció institucional perquè podem saludar a aquesta hora del matí la protagonista, la convidada. Ho havia de ser l'any passat, com ens explicava el Joan, però en fi, a causa de la pandèmia l'acte no es va poder fer i aquest any sí que podrem escoltar les reflexions sobre el sector literari de l'escriptora Margarida Aritzeta. Margarida, molt bon dia. Què ens explicaràs? Quines són les teves reflexions? Què ens pots avançar del que escoltarem el dia 14 en aquesta recepció al Jardí de Casa Canals? Sembla que no podem escoltar la Margarida. A veure si podem, la veiem, però no la podem escoltar. Intentem millorar la connexió o com a mínim escoltar la connexió i mentrestant amb el Joan Cavaller parlem d'aquesta cita que anàvem a comentar, no? El tema dels Premis Literaris. Sí. El lliurament està previst pel 29 de maig. Exacte. El Teatre Tarragona, no? Sí. És a dir, en format més o menys com els últims anys. Sí, ho fèiem al Teatre Metropol. Enguany ho farem al Teatre Tarragona, que ens permetrà estar una mica més separats i mantenir la mateixa capacitat de gent aproximadament. A més, són uns premis que commemoren un aniversari, les 20 convocatòries del Premi Vidal i Alcover de Traducció. Sí, l'any passat havíem de fer això, eren les 20 convocatòries.
tenint en compte, a més, que és un premi molt singular, que no n'hi ha d'altres, de les mateixes característiques. Per tant, celebràvem, fèiem una celebració de la traducció, de la importància de la traducció per una cultura. Enguany resulta que hi haurà 21 convocatòries fetes, però a més s'escau que és el 30 aniversari de la mort de Jaume Vidal Alcover, és a dir, de la persona que dona nom a aquest premi. Per tant, farem coincidir les dues coses, és a dir, serà una celebració de la traducció, de la importància de la traducció, i de pas recordarem la figura de Jaume Vidal Alcover. Quins premis es convoquen aquest any i quants originals s'han presentat a la convocatòria? Els premis són els de cada any, el Premi Tinet de Narrativa Breu per Internet, el Premi de Traducció Vidal Alcover i el Premi de Novel·la Pini Soler. La quantitat d'originals ha estat un disbarat, molts, la qual cosa ha donat molta feina a l'organització en lectures, seleccions, preseleccions i ara la feina que estan fent els jurats, que és la feina final, no? Del Premi Pini Soler, que és el que marca més la tendència, se n'han presentat al voltant de 150, penso 147, si no recordo malament, se n'han presentat enguany, molts. L'any que se n'havien presentat més, em penso que havia estat l'any anterior, 107, si no recordo malament. Per tant, són molts. Hi ha molta feina al darrere. I els altres premis també han estat l'edició que n'hi ha hagut més. I quina valoració en feu? És a dir, o d'una banda, quins motius creieu que han portat aquest increment tan gran del nombre d'originals? I, en tot cas, l'organització, quina valoració en feu? Bé, nosaltres, d'una banda, és evident que hi influeix, com deia abans, el tema del confinament. La gent ha tingut una mica més de temps per dedicar-se a acabar obres que tenia iniciades, a revisar, a recuperar coses i, en fi, a escriure. Per tant, això és un element important amb què coincideixen molts altres premis, és a dir, l'increment no només ha estat en els Premis Ciutat de Tarragona, sinó que han estat en altres. El que passa és que el fet que aquests premis ja hi hagi sempre molta participació vol dir que la confiança que desperten en el sector és molt alta. Són uns premis que tenen, crec, un prestigi bastant merescut per la confiança que mereixen per part dels escriptors, la confiança que li mereix l'editorial i la confiança que els hi mereix els jurats, la confiança en l'organització. Jo crec que una de les coses molt, molt importants és el fet de l'atenció personalitzada a tots els participants. És a dir, els participants en qualsevol moment. Jo ho conec bastant perquè he estat jurat de molts premis, he estat organitzador de molts premis i he estat participant en alguns, i clar, moltes vegades participes i no saps ni el veredicte, perquè no te'l comuniquen i no surt ni a la premsa, al millor. Això ha passat, no? I en canvi aquí no, la informació és constant, hi ha una relació molt directa entre participants i organització. Això realment els nous sistemes de comunicació ho faciliten també, s'ha de dir. Recordem que els premis s'editen, que aquest és un dels, entre cometes, millors regals que podem fer als escriptors, no? I que aquí hi ha una implicació, com deia el Joan Caballé, de les editorials també, per difondre premis literaris, que a més en el panorama de Catalunya i dels països catalans tenen un prestigi, encara que segurament no tinguin un impacte mediàtic tan gran com d'altres. Bé, és lògic. Cada organització i cada premi busca uns determinats objectius. Nosaltres ens hem marcat no el de l'èxit comercial, sinó el de l'èxit de la crítica, per entendre'ns. És a dir, volem que aquests premis serveixin perquè a les llibreries hi hagi llibres bons, llibres de qualitat, traduccions bones, i crec que la feina que fa 1984, l'editorial 1984, és excel·lent, i per tant, de la convocatòria dels premis i del treball que després fa l'editorial, juntament amb, evidentment, l'obra del traductor, la cultura catalana s'enriqueix moltíssim. Evidentment, no són obres de top de vendes, no ho són, no ho busquen ser, no juguem aquesta lliga. I el mateix podríem dir del Premi Pini Soler. El Premi Pini Soler, jo crec que en l'última etapa, per exemple, que és l'etapa que estem associats a Angle Editorial, ha marcat una tendència d'un tipus de literatura, un tipus de literatura que no
no persegueix tant, tot i que no està malament que hi sigui, l'èxit de vendes, està molt bé que hi sigui, però sobretot persegueix la qualitat literària, el rigor i la voluntat de d'obrir noves vies a l'escriptura. Doncs va, parlant dels premis literaris, acabem aquesta conversa amb Joan Caballé. No és possible recuperar la connexió telemàtica amb Margarida Aritzeta per un problema tècnic, és una llàstima, però volíem conversar també amb ella perquè ens avancés una mica les reflexions que farà públiques el proper dia 14 en aquesta recepció oficial, recepció institucional a motiu de la Diada de Sant Jordi que organitza l'Ajuntament de Tarragona. En qualsevol cas, hem parlat de premis literaris, hem parlat de la primavera literària, hem avançat una mica com serà aquest Sant Jordi a la ciutat de Tarragona el proper 23 d'abril, tot això amb Joan Caballé, director de la Casa de les Lletres de Tarragona. Joan, moltes gràcies i que vagi molt bé aquest mes intens d'activitats. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau, bon dia. Joan Caballé, avui protagonista del Tarragona 100% aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.